Com esteu? Començarem l'any ben distrets pel que fa a situacions meteorològiques i a canvis destacables en el temps. Un parell de borrasques importants, sobretot la que podria arribar al voltant de Reis, faran que l'ambient de ple hivern i la possibilitat de nevades a cotes baixes marquin aquests primers dies del 2021. Ens estem mirant mapes de pressió i fixeu-vos com el dia 1 hi ha una combinació de dos factors importants. Una borrasca que es gestarà en sectors del Mediterrani i, per altra banda, una entrada d'aire fred en altura, aquests colors més blavosos que veieu sobre nostra, que combinats aquests dos factors provoquen ara ja algunes primeres nevades a cotes baixes. I si avancem una mica més en aquesta successió de mapes, veureu com de cara a Reis es formarà una altra perturbació. De moment, en aquesta sortida del model la veiem situada cap al Golf de Lleó al voltant de Reis, però hi ha bastanta incertesa sobre com anirà aquesta situació, i el que sembla bastant clar és que en un moment o altre, bé sigui per Reis, bé sigui el dia 7, dia 8, podríem tenir una situació de precipitacions bastant extenses, que encara ens agafaríem una cota de neu molt baixa i que, per tant, podria fer nevar de forma extensa a Catalunya. Ho haurem d'anar seguint els pròxims dies, insistim que això encara és molt incert. Anem a més curt termini, anem a mirar-nos precipitacions de cara a aquests pròxims dies. Sobretot ens fixarem el que ha de passar entre dijous al vespre, la nit de Cap d'Any, i especialment la matinada i el matí de divendres, el dia 1, que és quan esperem que pugui haver-hi algunes precipitacions, sobretot al Pirineu Oriental, Catalunya Central, sectors del Prepirineu, algunes precipitacions de les quals podrien ser una mica abundants fins i tot en sectors del Ripollès, Osona, Serralada, Transversal, en general, en punts de la Selva també, punts del Berguedà, fins i tot punts els del Vallès. En tots aquests sectors podria haver-hi precipitacions una mica destacables, amb una cota de neu que sembla que se situarà al voltant dels 600 metres. Si ens mirem aquesta situació de mapes de cota de neu de cara a aquestes pròximes jornades, veureu com al voltant de divendres sembla que es mourà entre els 600, 700, 800 metres, però si algun ruixat és intens pot ser fins i tot una mica més baixa. Per tant, atents a aquesta possibilitat que el dia 1, a les primeres hores de la jornada, sobretot, pugui haver-hi una emblanquinada en punts de la Catalunya Central, fins i tot alguns sectors alts del prelitoral. Més enllà d'això, hem de parlar ja de mapes de probabilitat de precipitació per dies, per veure com podria canviar la situació de cara també a Reis. Si veieu els mapes de dissabte i diumenge, doncs podríem tenir encara algun ruixat puntual en sectors de la costa, alguna nevada també al Pirineu, però sembla que el temps del cap de setmana serà més tranquil, sobretot diumenge, en què hi hauria més clarianes, i estaríem a l'expectativa de que pugui passar a partir de dimecres, dijous o divendres, amb l'arribada d'aquesta nova pertorbació, que, com veieu, a hores d'ara s'entreveu probable que pugui deixar precipitacions extenses. De fet, ja mirem els mapes de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat, en tant per cent igualment, veureu com també marquen valors destacables de cara a aquesta jornada del Dia de Reis, i per tant hem d'esperar que aquesta pertorbació de moment sembla important, sembla destacable, i l'haurem d'anar seguint perquè podria, insistim, ocasionar una situació de precipitacions extenses que puguin ser de neu a cotes molt baixes com a mínim en un primer moment. Anirem parlant, ho anirem clarament parlant els pròxims dies. A part d'això, hem de parlar també de les temperatures, baixada dels termòmetres contundents aquests pròxims dies. Fixeu-vos en aquests mapes de moviment de masses d'aire com el fred continuarà afectant bona part d'Europa, fins i tot s'accentuarà de cara a diumenge i dilluns. Si ens ho mirem en diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, veureu que el blau continua dominant i que això vol dir que la temperatura baixarà més de cara al final del cap de setmana, inici de la setmana que ve especialment, quan tindrem 3, 4, 5 graus menys i quan probablement arribin les temperatures més baixes, no només d'aquestes festes, sinó ja pràcticament podríem dir dels últims 2 anys, perquè de fet l'hivern passat va ser poc fred i estem notant ara temperatures molt més baixes que llavors. Sembla que s'accentuarà, per tant, el fred entre diumenge i dilluns, i també hem de parlar del vent, tot i que en aquest cas per dir que anirà a la baixa al llarg de les pròximes hores. Les ventades d'aquesta passada matinada no es repetiran aquests pròxims dies de moment a curt termini, però sí que és veritat que al voltant de divendres, dissabte, en l'inici del cap de setmana, mestral, tramuntana, fins i tot vent una mica de gregal, tornaran a deixar-se sentir com a mínim moderats al Pirineu, a l'Empordà i també en sectors de les Terres de l'Ebre. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les imatges, fotografies que ens envieu.